Les màquines i els robots inunden Terrassa en una nova edició del festival TNT. Les darreres tendències escèniques es podran veure a diferents espais de la ciutat fins diumenge. L'onzena edició del certamen ha arrencat aquest dijous al vespre al Teatre Principal amb l'espectacle Robot de la coreògrafa Blanca Lee. Durant 4 dies es podran veure 30 propostes. Hola, què tal? Molt bona tarda. Comencem l'informatiu d'avui divendres amb aquesta nova edició del Festival TNT, però també us parlarem d'altres temes que avancem en forma de titulars. La ruta d'etapes Embarca't engega la segona edició amb 42 establiments participants. Aquest concurs és monotemàtic i l'ingredient protagonista dels plats serà el calamar. Després de sumar 3 victòries consecutives, el Terrassa intentarà consolidar-se a la zona de play-off d'ascens aconseguint un nou triomf. El rival d'aquest cap de setmana, la Gramenet, ocupa la penúltima plaça. Vicenç Villatoro deixa la direcció de l'Institut Ramon Llull per dedicar-se a escriure. El conseller de Cultura, Ferran Mascarell, ha anunciat que el seu substitut serà Àlex Susana, fins ara director adjunt. Ja està en marxa l'onzena edició del Festival Terrassa Noves Tendències. L'espectacle Robot, al Teatre Principal, ha inaugurat el certamen aquest dijous al vespre. En total s'han programat 30 muntatges i 88 activitats. Les màquines i els robots ocupen la ciutat en l'estrena del Festival Terrassa Noves Tendències sobre les millors propostes escèniques del moment. L'onzena edició del festival ha arrencat aquest dijous amb diverses propostes. L'espectacle inaugural Robot de la reconeguda coreògrafa andalusa Blanca Lee s'ha estrenat al Teatre Principal. Es tracta d'una fantasia futurista on 8 ballarins comparteixen escenari amb 8 robots creats especialment per un col·lectiu japonès de dansa. Una mica abans, a la Sala Cúpula s'ha estrenat a Catalunya El Dinero, a càrrec de la companyia Los Torreznos. Aquest duet, format per Jaime Ballaure i Rafael Lamata, proposen una performance conceptual on el cos i la paraula prenen el protagonisme. Mentrestant, al hall del teatre hi ha la instal·lació interactiva Epidèrmia del membre fundador de la Fura dels Baus, Marcelí Antúnez. Una plataforma on l'usuari pot manipular una superfície semblant a una membrana i el públic veu els resultats d'aquesta manipulació en una pantalla. Paral·lelament, a la Casa Bauman s'ha obert l'exposició audiovisual Retrats, una proposta que fa el seguiment de 5 ballarins de diferents estils en el seu procés artístic. La mostra compta amb una visita guiada a càrrec d'alguns dels seus components, les il·lustracions de Marta Boira amb les fotografies de Joan Galo i la música de Georgina Sin signen aquest innovador i sorprenent documental. Els espectacles gratuïts s'han estrenat aquest dijous a la Plaça Vella amb el muntatge Carícies de Ferro, una de les coproduccions que estrena el Centre d'Arts Escèniques amb la companyia Mocap Dance. Aquí una important estructura de ferro s'eleva com a element central perquè 3 personatges puguin interactuar i aprofundir en la relació entre la tecnologia i la sensibilitat. Per aquest divendres hi ha previstes estrenes com Escarlata Circus a la plaça del Progrés, El venedor d'històries del polifacètic Ireneu Trans a la Torre del Palau, Homes i màquines al Museu de la Ciència i la Tècnica o Hasta Donde de Sharon Freeman a la plaça Vella. El TNT s'ha consolidat com un dels aparadors més importants de les arts escèniques del país, amb les propostes més innovadores que destaquen entre els 30 espectacles i les 88 activitats programades en 4 dies. Canviant de tema, la Cambra de Terrassa ha presentat una nova jornada d'emprenedoria. És la 5a edició i es celebrarà el 30 d'octubre a Sant Cugat. Enguany, la sessió estarà centrada en la cooperació entre les empreses. La cooperació entre empreses serà el nucli de la 5a jornada d'emprenedoria a Sant Cugat del Vallès, que s'ha presentat aquest dijous. Els valors de les col·laboracions entre companyies i el creixement actiu seran els eixos centrals de la jornada, que exposarà els beneficis de sumar sinergies en moments de crisi. Hem anat, diguem-ne, doncs, treballant les jornades, donant-los continguts i fent-les cada vegada doncs, més encertades, i hem arribat a aquest punt, diguem-ne, doncs, de tenir una gran acceptació i una gran assistència, i que estem molt contents de continuar i de fer-les evolucionar, lògicament, doncs, amb el que cada emprenedor o el conjunt d'emprenedors pugui necessitar.
Els responsables de grans companyies com Tous, Desigual i Anuntis exposaran la seva experiència a l'hora de col·laborar amb altres empreses en una jornada que també comptarà amb sessions de networking i que és vital per a l'emprenedoria santcugatenca. La jornada d'emprenedoria està organitzada per la Cambra de Terrassa i se celebrarà el 30 d'octubre al Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès. I no deixem els emprenedors, els parlem ara del projecte de dos joves de Sant Cugat. Ells han posat en marxa Martin Fit, una sastreria que confecciona vestits personalitzats a mida només a través d'internet. Dos joves enginyers industrials de Sant Cugat han decidit canviar el seu rumb professional i dedicar-se a la moda. El Sergi Martínez i l'Edgar Fiter, un viatge a la Xina, els va servir per conèixer una nova manera de muntar una sastreria, confeccionar vestits fets a mida i personalitzats exclusivament online. Així va néixer fa uns mesos Martin Fit. El client només ha d'escollir quin vestit li agrada a la pàgina web i, això sí, enviar les seves mides, que s'explica com s'han de prendre en diversos tutorials. La comanda s'envia a la Xina, on es confecciona la roba. Al cap d'un parell o tres setmanes, el vestit li és enviat directament a casa. La comoditat és un dels principals valors afegits de la sastreria online. L'altre és el preu. És un públic nou, normalment un públic més jove, també pel fet que està acostumat a treballar amb noves tecnologies, i diríem que no té un poder adquisitiu tan alt perquè no es podria permetre normalment un sastre convencional, no? Que moltes vegades es parla de preus 800, 1.000 més euros per un sol traje, no? Per passar de l'enginyeria a la moda, tant el Sergi com l'Edgar van haver de fer un intens procés de reciclatge. Enginyers industrials aparentment no tenen cap relació, no, dins d'aquest món, però sí que els coneixements que adquireixes durant aquests anys els pots aplicar en el funcionament de l'empresa. Aleshores, per una banda ens ha servit els nostres estudis, però per l'altra hem tingut que treballar moltíssim per anar adquirint nous coneixements. Un d'ells, tan bàsic com el saber fer una pàgina web. És algo que, des del meu punt de vista, és tan bàsic saber llenguatge de programació com pot ser tan bàsic l'anglès o el francès en el món que vivim. Martin Fit, a més, compta amb un apartat de vestits emblemàtics on ofereix la possibilitat de vestir-se com James Bond i Pep Guardiola d'una forma més assequible. En uns mesos, aquests dos aficionats al ping-pong han pogut deixar, en plena crisi, els seus antics treballs d'enginyer i dedicar-se completament al seu negoci. Les ganes de fer una cosa nova, el que deia el Sergi, de provar d'obrir el nostre camí, han pogut més que les pors i no pel fet d'estar en crisi han volgut deixar d'intentar-ho. El proper pas de Martin Fit és la internacionalització amb les vistes posades al Regne Unit. Nova campanya de tardor del Banc de Sant amb el sorteig d'un sopar per a dues persones. L'objectiu de la iniciativa, que es fa conjuntament amb el RAC, és premiar l'altruisme de les donacions voluntàries. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central ha posat en marxa aquest octubre la campanya especial de tardor, que s'allargarà fins al dia 31. Els donants participaran en el sorteig d'un sopar per a dues persones a triar entre 70 restaurants de tota Espanya. La campanya està promoguda de forma conjunta pel mateix Banc de Sang i el Reial Automòbil Club de Catalunya i vol premiar l'altruisme de les donacions voluntàries. Els responsables del banc situat a les instal·lacions de Mútua de Terrassa tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang, sobretot del grup RH negatiu. En l'actualitat hi ha una mitjana de 30 donants diaris, quan la xifra ideal seria arribar als 45. Ens va bé de tenir els estocs plens perquè així no pateixes. No podem anar al límit perquè si sempre anem al límit, un dia que tenim una davallada pel motiu que sigui, o una grip a l'hivern, quan hi ha grip, doncs esclar, és un període que ens baixen les donacions perquè hi ha molta gent afectada. I llavors temporalment baixen, doncs llavors ja patim perquè no, anem al límit. Per donar sang és necessari tenir bona salut, ser més gran de 18 anys i no superar els 65, i pesar més de 50 quilos. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre, amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. Calamar amb ceba i cigró menut, a l'andalusa, arrebossat amb tempura o com una croqueta. Són algunes de les tapes que es podran tastar en una nova edició de la ruta Embarca't. L'any passat el producte estrella van ser les patates braves i enguany els protagonistes són els calamars.
Després de servir 4.500 racions, la ruta de tapes amb barca t'engega la segona edició amb 42 establiments participants. Aquest concurs, a diferència del de tapa en tapa, és monotemàtic i es centra en un ingredient. Si l'any passat la protagonista va ser la patata brava, aquest cop l'eix de les tapes serà el calamar. Del 4 al 20 d'octubre, els bars que hi participin oferiran una tapa i una beguda a un preu únic de 2,50 €. El consumidor haurà de valorar el nivell de la tapa de l'1 al 5. Per fer la ruta de l'embarca s'ha editat una guia amb un plànol de tots els establiments. Es podran tastar el calamar fet de moltes maneres, amb ceba i cigró menut, arrebossat amb tempura, a l'andalusa, fet com una croqueta o també com si fos una hamburguesa. En la presentació de l'embarca a la Casa Alegre, el regidor de Presidència, Juan Antonio Gallardo, i el president del Gremi d'Hostaleria de Terrassa, Lluís Ristol, han valorat la creixent presència de la tapa a Terrassa. Jo us he dit que en els darrers anys, a Terrassa, en certes èpoques, èpoques que coincideixen bàsicament amb alguna de les vostres iniciatives, trobes aquell ambient, aquell caliu, que de vegades trobes a ciutats d'aquelles que són conegudes com ciutats de tapes, ciutats d'ambient. I tot això jo penso que ho esteu aconseguint vosaltres. Jo també crec que el factor crisi també ha fet que doncs anar a sopar unes tapes doncs sigui més econòmic que sentar-te a una taula, no? S'ha ajuntat tot i també s'ha ajuntat el tema de les terrasses, vull dir, el tema de no fumar i muntar les terrasses, o sigui, l'ambient de la ciutat ha canviat completament. D'altra banda, Carles Trujillo, guanyador del de tapa en tapa del 2013, representarà Terrassa al primer campionat de tapes de Catalunya que se celebrarà a Sitges la primera setmana de novembre amb el seu panellet de botifarra tarragada. De vegades penso que potser que no sigui la meva guerra aquesta d'estar en aquest lloc, però bueno, la qüestió és de fer una miqueta d'empenta a Terrassa i que... i a la gastronomia de Terrassa també. El guanyador de l'any passat de l'embarcat va ser el restaurant Granada de la Cogullada. La Terra és el cel, és el títol de la mostra que es pot veure a l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa, un recull d'espectaculars imatges captades pel professor i fotògraf Manel Sòria. El cel estrellat, la Via Làctea o l'Aurora Boreal són algunes de les imatges de Manel Sòria, fotògraf i professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa. El seu treball no deixa ningú indiferent. Experts, científics i aficionats a la fotografia lloen la seva tècnica, la seva sensibilitat i la seva acció divulgadora de la ciència. Fins i tot la NASA li ha publicat alguna foto. Ara, en el marc de les activitats de la Setmana Mundial de l'Espai, la facultat exposa un conjunt de 16 fotografies, acompanyades amb textos del mateix professor. La Terra és el cel és el nom de la suggeridora mostra sobre diversos fenòmens celestes integrats en el paisatge nocturn del planeta. Les imatges s'han pres a llocs tan dispars com la Serra de l'Ubac, Menorca, Islàndia o Xile. Segons el mateix Manel Sòria, l'exposició integra la Terra i el cel. La Terra és el cosmos i la nit ens dona una bona oportunitat per adonar-nos que les estrelles són part del paisatge que ens envolta. L'últim apartat serveix per denunciar els alts nivells de contaminació lumínica que patim i que ens impedeixen gaudir del cel. La Terra és el cel, es pot visitar a l'Etzeiat fins al 10 d'octubre. No ens movem de la Universitat Politècnica. Aquest dijous ha començat un nou curs de l'Aula Gran. El doctor en enginyeria industrial Francesc Estals ha estat l'encarregat d'inaugurar la sessió. Ho ha fet amb la conferència El transport, importància tècnica, econòmica i social. Amb aquesta ponència comença un cicle d'activitats acadèmiques que abordaran diferents temes d'interès i actualitat. Aquest primer trimestre es faran conferències sobre les figures de Joana d'Arc o de Kandinsky. També es tractarà el cinema, el cicle de l'aigua o la cultura nòrdica. L'acte d'aquest dijous s'emmarca en el programa d'octubre dedicat a la gent gran. La pròxima sessió de l'Aula Gran serà una visita a la Sagrada Família el proper dimarts. Dic que hi ha una tradició de transportar persones que té una connotació... Obrim els esports amb futbol. El Terrassa intentarà una nova victòria aquest diumenge contra la Gramenet. Els homes de Miqui Carrillo lluitaran per aconseguir la quarta victòria consecutiva. I és que els agarens volen continuar a la zona del play-off d'ascens.
El Terrassa buscarà aquest diumenge continuar amb la bona ratxa de resultats de les darreres setmanes. Després de sumar 3 victòries consecutives, els agarencs intentaran consolidar-se en la zona de play-off d'ascens aconseguint un nou triomf. El rival d'aquest cap de setmana, l'Agramenet, ocupa la penúltima plaça i la seva visita a l'Olímpic sembla propícia perquè el Terrassa sumi una nova victòria. Malgrat tot, el conjunt de Miqui Carrillo presentarà moltes baixes per rebre l'equip de Santa Coloma. A les d'Ivan Álvarez i Marc Vilajosana s'han d'afegir els defenses Edil, que va sortir lesionat del camp del Sant Feliuenc, i Pere Sagarra, que ha de complir un partit de sanció per acumulació de targetes. Així doncs, el tècnic haurà de buscar solucions per afrontar amb garanties aquest partit. Tot sembla indicar que Mario o Sergi Pérez, que evolucionen bé de les seves lesions, podrien estar disponibles per ocupar una plaça a l'eix de la defensa. D'altra banda, Montero podria entrar a l'11 inicial en el lloc d'Edil al lateral esquerre. El partit, dirigit pel col·legiat Francisco Javier Pazo Mora, començarà diumenge a les 5 de la tarda. El Club Natació Terrassa ha comunicat la baixa d'Adrià Sanz pel primer equip masculí, ja que aquesta temporada l'agarenc no pot compaginar la feina amb el ritme d'entrenaments. El defensor de Boia, doncs, és el segon jugador en deixar l'equip després del porter Michal Diakonov, que ha fitxat pel Mataró. Sanz no podia fer doble sessió preparatòria de migdia i vespre com fa habitualment la plantilla, requisit indispensable cada temporada. L'agarenc, que el mes vinent complirà 28 anys, porta tota la vida lligada a la natació, ja que ha jugat en totes les categories inferiors fins a donar el salt al primer equip. Internacional amb la selecció espanyola, va ser cinquè a la Lliga Mundial del 2009, sisè a la Universitat de 2011 i novè a la del 2009. Amb el Club Natació Terrassa, Saez ha estat peça clau en l'etapa més brillant de l'entitat, que inclou subcampionats de Lliga i de Copa del Rei, així com la classificació per a les semifinals de la Copa LEN. L'Handbol Terrassa debutarà demà dissabte a la Lliga. L'equip de Xavi Font es marca l'ascens a la Lliga Catalana com a objectiu principal després d'estar a punt de fer-ho la temporada passada. L'Handbol Terrassa buscarà un cop més l'ascens a la Lliga Catalana. L'equip que prepara Xavi Font s'ha conscienciat per donar el salt de categoria després de quedar-se a les portes la temporada passada. Aquest dissabte farà el seu debut a Can Jofresa contra el GIEC de Girona a 8:15 de la tarda. A partir de 6:15, però, hi haurà la presentació de tots els equips del club. La primera plantilla de l'Handbol Terrassa manté el bloc de l'any passat. S'han produït 5 baixes: Fran Martínez, Enric Garcia, David i Adrián Forte i Sergi Botines, que seran substituïts per gent de la casa. Pugen del juvenil el pivot Marc Herraiz i el porter Dani Martínez. Torna Carlos López, un pivot que ja havia jugat en les categories inferiors del club, així com Andreu Vargas, un extrem que té passat agarenc, però que la temporada passada va jugar en el Sant Quirze. La Federació Catalana d'Handbol ha canviat el format de la competició, eliminant la segona fase. Hi ha un grup únic de 16 equips a la primera catalana, amb una fase regular de 30 jornades que acabarà al maig. Els 3 primers pujaran a la Lliga Catalana, mentre que els 4 últims baixaran de categoria. I una altra lliga que també comença aquest cap de setmana és l'hoquei Lliga Femenina d'Hoquei Patins. L'Esfèric lluitarà per millorar la 8a posició aconseguida la temporada passada. Amb aquest objectiu s'ha reforçat amb una plantilla més jove i competitiva. Les agarenques debutaran el 19 d'octubre. Aquest cap de setmana arrenca l'hoquei Lliga Femenina, la màxima categoria estatal d'hoquei patins. L'Esfèric buscarà aquesta temporada donar un salt de qualitat, millorant la 8a posició assolida el curs passat, ja que ofereix una plantilla molt més competitiva, tot i la seva joventut. L'equip, que dirigirà un any més Guillem Pérez, presenta 4 cares noves. La davantera Maria Leal, de 16 anys, el fitxatge més jove i l'única incorporació procedent de l'hoquei Lliga, concretament del Club Patí Vilanova. Els altres 3 fitxatges venen del Nacional Catalana: la portera de 18 anys, Judit Morera, del Mataró; la defensa de 18 anys, Alba Romaguera, de l'Escum Massanet; i la seva companya Cèlia Roura, davantera de 18 anys. Joventut, però màxima il·lusió per fer un bon paper i estar entre els millors. L'any passat vam fer un molt bon any, vam tenir alguna pujada-baixada, aquest any vam ser molt més regulars, aprofitar les nostres opcions, que en tindrem més, i hem generat més il·lusió, molta més ambició amb les jugadores, i a veure si pot ser, i acabem molt millor. No conformar-nos en res, ser molt ambiciosos i sobretot anar treballant poquet a poquet, sense pressa, però aprofitant les opcions que tenim. L'any passat vam fer una molt bona campanya
i sense cap mena dubte intentar millorar aquesta. L'Esfèric, però, no debutarà en Lliga fins al 19 d'octubre, quan visitarà el Sant Cugat. L'entrenador de les Agarenques està aquests dies amb la selecció sub-20 a Colòmbia. L'Ajuntament de Terrassa continua fomentant la feina dels joves artistes. Aquesta setmana s'ha obert una nova convocatòria d'ajuts Bauman Lab, tot plegat amb la intenció d'ajudar els joves creadors de la ciutat. El Bauman Lab, el laboratori de suport a la creació artística jove de l'Ajuntament de Terrassa, ha obert una nova convocatòria d'ajuts. L'objectiu és el de fomentar la professionalització dels joves creadors, així com el desenvolupament de projectes d'arts visuals i processos de creació i producció cultural. Aquesta convocatòria estarà oberta fins al 17 de novembre. L'edició d'aquest any inclou diverses categories, que inclouen tant beques artístiques i projectes artístics en entitats d'educació en el lleure, com projectes artístics en contextos educatius i els grafits. A banda d'aquestes convocatòries periòdiques, el Bauman Lab manté oberta la convocatòria anomenada L'Antena, que recull propostes d'exposicions, activitats i formació per part dels joves. D'altra banda, i coincidint amb el festival Terrassa Noves Tendències, el TNT, que se celebra fins al 6 d'octubre, la Casa Bauman acull aquest dijous la presentació del projecte de dansa Retrarts, un dels que van ser becats el 2012. Des de la posada en marxa del Bauman Lab, al març de 2011, les diferents convocatòries d'ajuts han becat 22 projectes, dels quals s'han beneficiat directament 177 persones. Vicenç Villatoro deixa la direcció de l'Institut Ramon Llull. L'escriptor i periodista terrassenc ho fa per motius personals. Segons ha explicat, vol dedicar-se a la literatura i als projectes que tenia començats i que, per falta de temps, no ha pogut continuar. El seu substitut al capdavant de l'Institut serà el també escriptor Àlex Susana. Vicenç Villatoro va accedir al càrrec al gener del 2011. Comença a la Biblioteca Central una nova edició del Club del Llibre, un cicle de trobades a les biblioteques de la Diputació amb els escriptors del moment. El prolífic jove escriptor i guionista de l'exitosa sèrie de televisió Polseres Vermelles, Albert Espinosa, ha assistit aquest dijous a la Biblioteca Central a la primera de les sessions del Club d'aquesta temporada. Autor del Mont Groc, Espinosa també és actor, director i guionista de cinema i televisió. La seva obra, publicada en nombrosos països, ha superat el milió d'exemplars venuts. Tant Polseres Vermelles com Planta Quarta són pel·lícules basades en la seva pròpia vida i en la lluita contra el càncer, una qüestió que els seus lectors li han pogut preguntar directament aquest dijous a la tarda. La darrera novel·la d'Espinosa és Brúixoles que busquen somriures perduts, un dels llibres més venuts en l'últim Sant Jordi. En el Club del Llibre d'aquesta temporada també hi participaran altres autors com la terrassenca Sílvia Alcántara, el periodista Víctor Amela o Sebastià Alzamora, entre d'altres. Doncs amb aquest apunt cultural ens acomiadem avui. Res més, si voleu més informació podeu consultar el web terrassadigital.cat, escoltar la ràdio municipal a 95.2 de la FM o entrar al Facebook o al Twitter de Canal Terrassa Vallès. Fins dilluns, que passeu un bon cap de setmana.